En seguim parlant amb l'astrofotògraf Aleix Roig. Aleix, com estàs? Benvingut. Molt bé. Que has fet un forat a la teva agenda per ser aquí a l'Altaveu, t'ho agraeixo molt. I tu normalment ets a l'Observatori de Prades. I un plaer ser. Que és un lloc fantàstic, sí senyor. I tant. A veure, Aleix, estaves aquí escoltant el Juan Luis, no? Tu també has estat estudiant aquest cas, no? Les probabilitats que l'asteroide han augmentat d'això, del 1,3, crec que era el 2,3, no? Preocupació n'hi hauria d'haver. De moment els científics ho estan seguint al mil·límetre. Bé, s'ha activat aquest protocol de les Nacions Unides, per tant, una certa preocupació sí que hem de tenir. Jo, més aviat, més que preocupar-nos, ens hem d'ocupar. Clar. Ens hem d'ocupar perquè estem davant d'un objecte relativament gran, estem parlant d'uns 90 metres, i en aquest cas un impacte tindria conseqüències greus. 90 metres és una mica més petit que un camp de futbol, que un camp nou. Sí, sí. O sigui... Un impacte en zona poblada produiria una devastació destacable. Tot i així, recordem, la Terra està coberta principalment per aigua, 3/4 parts. Per tant, el més normal seria que caigués a l'aigua, no? Primer això, si cau sobre un continent, estan eminentment despoblats. Als continents no hi viu gent, només en un 2%. Hem fet el factor de multiplicació, just aquesta tarda amb les darreres dades, i estem en una probabilitat, ara mateix, sobre 10.000 que impacti sobre zona poblada. Per tant, aquest 2,3% el traduïm a 1 sobre 10.000. En zona poblada. Però, clar, si aquest percentatge de probabilitat ha pujat tan poc, pot ser que la tendència continuï pujant, sent a l'alça? Bé, com ha comentat el company, els propers estudis ara estan fent anàlisi de dades dels anteriors passos propers d'aquest asteroide, del 2016 i 2021, i així s'acabarà d'afinar exactament la possibilitat real de que el 2032... De fet, el dia 22 de desembre... Clar, és que t'anava a dir, a veure, com pot ser que sigui la previsió tan exacta que diu el 22 de desembre a les 2 del migdia del 2032. El 22 de desembre és el dia de la loteria. No sé si... Potser et toca el gordo, de cop. De fet, sí, tenim... Com es pot ser tan precís, Aleix? Doncs bé, hem evolucionat a nivell tècnic per fer aquestes mesures, però fixa't que les velocitats en les quals es mou l'asteroide i la Terra fan que no només puguem predir que serà aquell dia, que això seria relativament fàcil, sinó sobretot l'hora i que hi ha possibilitats d'impacte. Això encara és molt més difícil. Pensa que són objectes, és com dues bales, dos trets de canó, que coincideixin en un mateix punt del temps i de l'espai. I no es contempla la possibilitat que es desintegri quan entra en contacte amb l'atmosfera? Això podria passar. Si hi hagués impacte amb la Terra, no hi hauria suficient fricció per desintegrar-lo completament. Perquè és molt gros? És massa gran. És massa gran. De fet, cada nit rebem la caiguda de quilos de material sobre la superfície terrestre. No fa massa hi havia unes imatges, no?, em sembla que era als Estats Units, que s'havia gravat al so i la imatge d'un meteorit que havia caigut al pati d'una gent, crec que era als Estats Units. És una qüestió que succeeix diàriament, però són objectes més petits i habitualment cauen en zones, per sort, despoblades. En aquest cas estem parlant d'un objecte tan gran que si hi hagués un impacte tindria conseqüències devastadores a nivell regional. Però, en tot cas, tranquil·litzar també la població perquè ens estem ocupant. Ens estem ocupant. La comunitat científica se n'està ocupant de caracteritzar l'òrbita i, a més, després del 2022, que vam demostrar que tenim tecnologia per poder desviar aquests asteroides perillosos, doncs això es podria utilitzar com a eina diguem-ne, d'evitació per aquest impacte. Això és important també tenir-ho en compte, que tenim un bon sistema de defensa en aquest sentit. Molt bé, fas molt bé d'explicar-ho. Aleix Roig, te'n vas ja cap a Prades, cap a l'Observatori? Em vaig cap a Prades, obrim temporada aquest cap de setmana, per tant, bé, sereu benvinguts al Parc Astronòmic de Prades. Home, doncs no m'ho diguis dues vegades. A veure si neva, perquè com que ha de nevar i a Prades sempre hi neva. Enguany estem esperant la primera nevada, ves que no sigui aquests dies. Aleix, molt interessant. Gràcies per venir a explicar-nos aquí a l'Altaveu. Un plaer.